Torna la Diada de l'Animal Abandonat, organitzada per la Protectora d'Osona aquest diumenge 21 d'octubre. Aquesta jornada dedicada a la conscienciació envers no abandonar els animals i l'adopció de gossos i gats se celebrarà a la plaça Major. És per conscienciar la gent, per conscienciar la canalla, conscienciar que hi ha molts animals que estan abandonats, que la gent sigui responsable a l'hora d'agafar un animal. I bueno, això, hi haurà diferents activitats, hi haurà el concurs de dibuix infantil, hi haurà el concurs de gossos popular caní, després hi haurà una xerrada dels agents rurals que ens vindran a explicar la feina que fan ells, després hi haurà desfilades de gossos amb adopció de diferents associacions, la nostra i diferents associacions que vindran. Per aquesta novena edició hi ha previstes diferents activitats, entre elles un concurs caní, un concurs infantil de dibuix, una xerrada dels agents rurals, la tradicional desfilada de gossos en adopció, una xerrada sobre el dia a dia dels gats de carrer i un fi de festa amb l'escola de ball Neus Gaja. És una jornada per conscienciar doncs, de que la gent adopti, que no els abandoni, i bueno, que ja costa, ja costa. Hi ha gent que no són gaire responsables. Contínuament tenim trucades de gent que volen deixar el gos per al·lèrgies, perquè tenen una canalla, perquè treballo moltes hores i no puc atendre. Bueno, sempre són excuses, però bueno, paciència i anar mirant de conscienciar. La novena Diada de l'Animal Abandonat serà per davant de tot una festa familiar per a tots aquells que s'estimen els gossos i els gats i que volen compartir la gran experiència que és adoptar un animal.